El viatge de les flames és molt complicat, és sangonós i molt dolorós, i pocs estem preparats per tot el que desgarra en el procés. Jo no sé si val la pena, vull dir, tornarà amb mi la teva ànima? Sé que ha vingut a visitar-me en el meu moment més vulnerable. És una llàstima que no hàgim pogut coincidir en el mateix moment, sinó en diferit. La connexió és real, existeix, solament tenim que deixar-nos portar. Creure en el que allò ens diu, secrets de l'oïda, ens xiu-xiueja. No sé si és bo esperar, sobretot perquè sempre hi ha decepcions. Jo no sé què és el bo que puc donar, excepte amor que ve d'un cor molt gran. M'agradaria que tot fora més senzill i que per lo menys jo fora com vols. Per mi no hi ha problema, mai em fixo en l'aspecte, sinó en els teus interiors. El problema aquí ets tu, que vas néixer amb algunes qualitats que fan que et fixis sense inquietud en les ties més bones del carrer. I no em diguis que això és mentida, ja saps, t'agraden petites i boniques. La meva gran lluita és arribar a ser estimada tal com sóc, i això per tu era res. O potser et donava por la connexió que teníem, o et vas adonar molt tard i solament podies seguir cap endavant. Si la teva ànima està present, si us plau, digues-li que vingui a veure'm aquesta nit. M'agradaria dormir entre els seus braços. Ella sol veu el meu esperit, no el meu cos.